Thank you.
una gotita, però amb gotita, amb medalla, aquest és actualment, i va fer, se la tragui en Barcelona, en segona. Està molt tu, no m'ha tau, de tip tu, en l'an, no diu, fins avui, tu, molt bona. Va un femení. Que no d'un femení. Molt bé. Va ser un conxe. Si no hi ha bé. Estic tombat. Look at the I'm going to go to the hospital.
Yeah.
Tarak. Okay. I'm going to go to the next one.
Take a little bit of ก็รู้เตะก็รุ่นใจเนาะ Mặt thắp thôi mấy em, cọc bàn quá. Đấy em bảo,
Yeah.
Thank you.
Thank you.
kaiko. Di sendiri kamu kong, karena bapak mau bukan penuh diri. Cuma itu keluar mana? Mana dunia? Bukan kau bukan. What the hell are you?